100 anys de ciència-ficció. El món en línia. La irrupció de les tecnologies de la informació i la comunicació, ordinadors, mòbils, realitat virtual, ha estat considerada per alguns acadèmics com la tercera revolució industrial i en molt poc temps han impregnat tant la societat com el gènere de la ciència-ficció. Relacionat amb això, aviat es crearà un nou subgènere anomenat cyberpunk, on es plasmen històries en les quals hackers interactuen amb intel·ligències artificials només vives a la xarxa. El text fundacional d'aquesta temàtica serà Neuromàntic, de William Gibson, escrit el 1984, i on per primer cop apareixerà el concepte cyberespai. Un clàssic del gènere cyberpunk és el manga de Masamune Shirow, Ghost in the Shell, recentment dut a la gran pantalla per Hollywood, però que prèviament ja comptava amb una excel·lent versió animada dirigida per Mamoru Oshii. Probablement el film més arquetípic del gènere serà Matrix, produït el 1999 per les germanes Wachowski i que influirà poderosament en tota la producció cinematogràfica posterior, fins i tot més enllà de la ciència-ficció. Feminismes. La ciència-ficció ha estat tradicionalment un gènere escrit en masculí. El paper de la dona sovint hi ha estat invisibilitzat, tot i que el gènere sempre ha comptat amb autores d'interès. Una de les obres fundacionals de la ciència-ficció, Frankenstein, fou escrita per una dona, Mary Shelley, filla de la filòsofa Mary Wollstonecraft i autora ella mateixa d'alguns textos feministes. Un bon exemple d'aquesta invisibilització el trobem al film Metrópolis, del qual és ben coneguda la direcció de Fritz Lang, però sovint s'obvia que el guió el va escriure la seva esposa, Thea Von Harbou, i que es tracta de l'adaptació d'una novel·la anterior, també escrita per ella. També és preocupant el rol de la dona dins les novel·les i relats de ciència-ficció, amb uns personatges sovint relegats als tradicionals papers de figures cosificades per ser rescatades per l'heroi protagonista i en clara subordinació respecte a aquest, o bé en el rol de femme fatal. Cal esperar als anys 60 per començar a superar aquest escenari. És fonamental la figura d'Úrsula K. Le Guin, potser l'autora de més qualitat literària del camp de la ciència-ficció. Altres autores destacables seran Marge Percy, Johanna Rass, o ja als 80, Margaret Atwood i El conte de la serventa, actualment popularitzat per la versió televisiva. La ciència-ficció cinematogràfica sovint cau en els mateixos errors respecte als rols femenins. Si bé, esporàdicament, cal destacar-hi personatges forts, com el d'Ellen Ripley a Alien, l'any 1979, o poc després, Sarah Connor a Terminator. Identitats de gènere. Si tot allò relacionat amb l'emancipació de la dona i el sexe, suggerit o explícit, quedava fora dels esquemes de la ciència-ficció pulp, qualsevol temàtica LGTBI era totalment inimaginable. Al principi dels anys 50, els homosexuals dels Estats Units començaren a organitzar-se i, en molts casos, patiren represàlies, com els aldarulls de Stonewall el 28 de juny de 1969, data en què se celebrarà el Dia de l'Orgull a partir de l'any següent. La ciència-ficció també va anar evolucionant alhora que ho feia la societat. Caldrà, però, esperar al 1960 per trobar una novel·la de gran difusió amb temes relacionats amb la realitat LGTBI. Venus Mésix, de Theodore Sturgeon, que descriu una societat posthumana d'hermafrodites. El 1973 s'estrenà a Londres el musical The Rocky Horror Picture Show, un tribut al terror i la ciència-ficció de sèrie B en un context de reivindicació de l'homosexualitat i fins i tot la transsexualitat. El gran èxit va fer que poc després el musical fos adaptat al cinema, on va esdevenir una peça de culte i va mostrar que la realitat LGTBI començava a entrar, tímidament, en la cultura mainstream. La fi de l'anglocentrisme. La ciència-ficció sovint ha estat dominada per la cultura anglosaxona, tot i que hi ha hagut notables excepcions, des de Jules Verne fins a Stanislaw Lem. Fora de l'òrbita tradicional, destaquen corrents com l'afrofuturisme, que inclou tant autors africans com americans, amb un discurs clarament oposat a l'hegemonia social blanca.
A final del segle XX, la perspectiva japonesa sobre el gènere impactarà fortament a Occident gràcies als manga i anime. De fet, al País del Sol Naixent havia aparegut un subgènere propi, el dels robots gegants o meques. La petja de l'arribada d'aquesta ciència-ficció a Occident s'ha consolidat recentment amb adaptacions cinematogràfiques d'imatge real, com Ghost in the Shell o Alita. Darrerament ha irromput amb força la ciència-ficció xinesa, després d'haver estat prohibida durant la Revolució Cultural. L'autor principal és Ken Liu, nascut a la Xina però amb nacionalitat nord-americana, artífex d'una trilogia titulada La dinastia del dent de lleó. Liu Cixin, gràcies a la traducció anglesa de la seva novel·la El problema dels tres cossos, l'any 2015 va esdevenir el primer autor no angloparlant a guanyar el prestigiós Premi Hugo de Ciència-Ficció, després de més de 60 edicions. Cent anys de ciència-ficció.